En directe, novament, i per darrer dia aquesta setmana us saludem en directe a l'equip del Torn de Tarda, avui des de Bagà, des de l'Albergadà, en directe en un dels assajos de l'Esbarca, una entitat molt coneguda a la comarca que va néixer el 1958 i que en aquest moment està fent un assaig amb alguns dels seus membres. Avui ens espera Sergi Vives, bona tarda, un programa amb diferents disciplines artístiques, entre elles la dansa o també el teatre. Doncs així és, i de seguida tornarem amb aquest assaig. Molt bona tarda, Eric, i molt bona tarda a tothom. Benvinguts un dia més al Torn de Tarda, el programa que, ja sabeu, repassem tota l'actualitat de la Catalunya central. Avui, com heu vist, comencem parlant sobre l'Esbart a Bagà, però al llarg d'aquests 30 minuts també connectarem amb Calders, amb Centelles, Sant Joan de Vilatorta i amb Igualada. Tot això abans de començar, però deixeu-me mostrar-vos un petit resum del que veurem avui. Avui a les 8 del vespre es podrà veure al Teatre de l'Aurora d'Igualada l'obra Solitud Stromboli, protagonitzada per l'actriu Fina Rius. I d'aquí uns minuts, al Torn de Tarda, podrem parlar amb ella perquè ens desvetlli què ens espera en aquesta obra de teatre. D'aquí uns minuts, al Torn de Tarda. I on també es poden veure propostes teatrals aquest cap de setmana és a Centelles, on avui comença una nova edició de la Mostra de Teatre, que reuneix actors de tota la comarca, per dues estrenes. Una és La Cuina i l'altra és Besos. En parlem tot seguit al Torn de Tarda. Avui descobrim el projecte Plantem un bosquet, una iniciativa que lideren les voluntàries mediambientals, un grup de veïns del poble que volen recrear un bosquet urbà al bell mig del poble de Sant Joan de Vilatorrada. Avui, al Torn de Tarda, descobrim aquesta iniciativa i els seus protagonistes. Ara ho deia el Quim, Sant Julià de Vilatorrada, no Sant Julià de Vilatorta. En tot cas, encetem programa des de Bagà, l'antiga capital de l'Albergadà, que, atenció, té uns dels esbarts més antics de la demarcació central. I una dansa emblemàtica que es balla per la festa de l'arròs que es celebra el mes de febrer. Eric Calderé, ahir no vas cantar, però avui ens ballaràs una mica. Ja ho veurem, Sergi, ho intentarem, ho intentarem. Avui és divendres, per tant, és dia de propòsits. A veure què tal queda tot plegat. Som a Bagà, com bé deies, en un dels assajos. De fet, en aquest cas, balladors i balladores estan seguint les indicacions dels diferents professors de ball en aquest local de l'entitat. I ara ens acompanyen en directe l'Elia i en Marc, que són dos d'aquests balladors que ara hem retingut uns minuts perquè puguin estar per nosaltres. Elia, Marc, molt bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Elia, explica'ns, tu ets balladora, també ets membre de la Junta de l'Esbarcadí, una entitat més que coneguda a la vila, però també a tot el Berguedà, amb molta història. No sé quin és l'estat de salut a dia d'avui. Doncs mira, després del Covid vam passar per uns moments crítics, però estem fent unes activitats amb l'escola i des de l'any passat tenim una altra vegada esbart infantil i també un grup de veterans. Per tant, estem una altra vegada remuntant. Per què és tan important per una vila com Bagà no perdre les poques entitats que deu tenir? Doncs ser d'una entitat, no? Bueno, com suposo que ja sabreu, és tenir un espai, sentir-te d'un grup, sentir-te vinculat amb el poble, i llavors crec que és molt positiu pels joves, sobretot, estar en un espai com aquest, que és l'Esbart, no? Que ens pot oferir un ventall d'activitats molt gran, no només amb la dansa, sinó també intercanvis i d'altres festes que nosaltres proposem. Marc, no sé en quants anys vas començar tu aquí en aquest grup, que entenc que és com la teva segona família. Sí, bueno, és com la meva segona família i aquí es comença des d'aquest petit. Jo recordo sempre, he ballat des de sempre, des de que sou petit. Llavors, des de sempre fins ara. Plantejat deixar-ho, sinó continuar i seguir aprenent, que entenc que això de la dansa és tot un repte, perquè has d'anar posant tot. Clar, sempre tens danses noves a aprendre i coses noves, i llavors, no, de moment no he pensat deixar-ho, ni crec que ho faci. No sé, hi ha més gent adulta, més gent jove com en Marc, una miqueta, i hi ha aquesta barreja generacional? Sí, sobretot el cos de dansa és un grup que des dels 16 anys, el cos de dansa som nosaltres, i hi ha doncs, gent fins a 40, 50, que llavors ja els que volen doncs, passen al grup de veterans i t'ofereix aquesta possibilitat. Després també fem activitats on barregem esbart infantil fins als veterans, més grans de tots.
Estem veient un dels assajos, Marc, importantíssim, el calçat que em fixo que porteu tots. Aquí no s'hi val tot. Jo, per exemple, no podria ballar amb les meves sabates. No, clar, portem un calçat típic català. No pots ballar així amb unes Converse perquè, depèn qui balla, podries fer mal i això. Llavors balles amb la típica sabata catalana. Properes sortides. Què tenim en calendari i, sobretot, explicar quin és el vostre dia estrella de l'any, perquè n'hi ha un. Bueno, sí, la propera ballada així important és una ballada que fem a la residència, que la fan les seccions infantils, però les ballades importants que tenim aquí, la propera és la Festa de l'Arròs, que el que té important aquest any és que hem incorporat que es ballen totes les escoles de l'Alt Berguedà i bueno, així es pot tenir com una festa més representativa de, no només d'aquí el poble, sinó de tota la comarca. Dia, Elia, on tothom, m'atreveixo a dir, s'incorpora en aquesta rotllana i encara que no hagi trepitjat mai l'esbart, s'atreveix a provar. Sí, perquè tenim el Vallxardà de Bagà que pot participar tothom que vulgui. Es pot ficar i hi ha una primera part que la fem l'esbart i després ja pot participar tothom. És una dansa que només es balla un dia o no? La dansa del Vallxardà és una dansa que només ballem un dia, que és aquest, el segon diumenge de febrer. La Festa de l'Arròs. Costa gaire d'aprendre o no? No, és supersenzilla. Per tant, tothom la pot ballar. Sí, habitualment fem un dia de taller abans, perquè qui vulgui la pugui aprendre i vagi una mica més tranquil a l'hora de ballar. Però en principi és supersenzilla i la pot... s'hi fica tothom, vaja. S'hi fica tothom. Marc, tu creus que jo puc intentar afegir-me aquí amb vosaltres a fer aquests passos que esteu fent? Bueno, intentar-ho, pots intentar-ho, però... Si ho aconseguiràs és una altra cosa, no? No ho has volgut dir. Bueno... Provem-ho, Elia, som-hi. Anem a provar, Sergi, ja veus que avui ho intentarem tot. Jo em poso al costat de l'Elia. Ja veieu que en aquests moments no hi ha música. Escolta, ara... doncs ni tan malament, Eric, eh? Ni tan malament. 3, 4, 5, 6... Què et sembla, Sergi? Esteu junts. Escolta, Eric, jo, mira, el que faré és deixar-te aquí perquè vagis practicant i vagis millorant aquesta tècnica, eh? Eric, ens veiem la setmana que ve, bona tarda. Nosaltres el que fem és canviar radicalment de tema per explicar-vos que el Forn de Calç de Caldes és un espai dedicat a l'experimentació, investigació i difusió de les pràctiques artístiques. Vol ser un lloc per desenvolupar les habilitats artístiques, però també un espai per preservar el patrimoni industrial. A més, també s'hi fan projectes educatius a través de l'art i la sostenibilitat. I avui, al torn de tarda, tenim a la seva directora, la Roser Odubé. Molt bona tarda, Roser. Bona tarda, què tal? Escolta, Roser, com es presenta la celebració d'aquests 15 anys? Pues amb molta il·lusió, amb ganes de compartir aquesta estona amb companys, artistes, col·laboradors, gent que ha passat pel centre, nouvinguts, està obert a tothom i amb ganes de seguir endavant uns quants anys més. I aquest diumenge, precisament, fer un concert molt especial amb l'Alba i el Santi Careta, que ja són uns habituals al Forn de Calç, no? Sí, el Santi, sobretot. L'Alba era més petita quan nosaltres vam començar, però el Santi ha estat des de les primeres edicions i ha estat també acompanyat amb altres músics, perquè durant aquests 15 anys ha vingut amb la Celeste Alias i és un habitual, realment. Clar, per la gent que no conegui això del Forn de Calç, explica'ns quins són els objectius del Forn. Són tres molt importants. Evidentment, la restauració i promoció dels forns com un patrimoni industrial català. I això vertebra d'alguna manera totes les altres àrees, que són la de l'art contemporani i la de l'educació. I dic vertebra perquè la calç és un element que impregna, aquest mineral impregna molt bona part dels continguts estètics, els continguts educatius, i forma part també de, no només de la història, sinó d'aquest objectiu futur com a espai d'interès i de difusió de pràctiques més sostenibles. I, de fet, per aquests 15 anys heu desenvolupat un projecte, ho llegeixo, Clima, Pedra i Aigua, Camins de Resiliència. En què consisteix aquest projecte?
És un projecte que hem volgut fer aquest durant aquest any 23 per celebrar els 15 anys i per reafirmar-nos com a centre que durant el llarg de tot aquest període tan important que són 15 anys, sobretot amb un centre d'art de producció d'art contemporani en el medi rural, que sembla que no té gaire importància i la té molta per les dificultats que ja comporta, doncs hem volgut reafirmar-nos en aquelles estratègies que vam començar el 2007 i 2008, que volien fer arribar al públic a través de les arts contemporànies missatges complexes com és aquesta paraula que ara ja està tan assolida, que és la sostenibilitat, com a elements per repensar un futur molt més adaptat a la realitat del canvi climàtic. Si bé ara tothom s'ho posa a la boca, nosaltres en aquell moment se'ns mirava com amb una certa estranyesa de com volíem a través de l'art fer arribar aquest missatge. Creiem que l'art és un llenguatge i que pot ajudar a entendre molts dels continguts bastant complexes que representa la ciència i la meteorologia i el canvi climàtic. Doncs, Roser, l'únic que ens faltaria és felicitats per aquests 15 anys i que vagi molt bé aquesta celebració i gràcies també per passar-te avui per aquí al torn de tarda. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, Roser. Nosaltres canviem de tema ara per presentar-vos una proposta cultural i és que d'aquí 30 minuts, o poc més de 30 minuts, el Teatre L'Aurora d'Igualada acollirà l'obra Solitud Astromoli. I en aquest teatre doncs, hi tenim la Laia Cererols. Laia, molt bona tarda, tot a punt. Bona tarda, Sergi. Tot a punt i encara queden algunes localitats, algunes butaques per a aquells que ens estiguin veient. Si volen venir a les 8 aquí al Teatre de l'Aurora a gaudir de Solitud Astromoli, encara podem fer-ho perquè encara ens falta una mica més de mitja hora. Qui ens acompanya són la Imma Colomer i la Fina Rius. Bona tarda. Bona tarda. Falta poc més de mitja hora. Tot preparat? Sí, tot preparat, tot no? Tot preparat. Només m'he de pentinar, vestir i tot està preparat. Imma, directora de Solitud Astromoli, què hi trobarem? Què hi trobarem? Primer de tot, a la Fina Rius, fent un paper magnífic de catedràtica, de llengua comparada. És una obra... Primer de tot, dir que estem contentíssimes d'estar aquí, al Teatre de l'Aurora, aquesta sala tan acollidora, que és ideal per aquesta història que explicarà la Fina Rius. I què hi trobem en aquesta història? Què hi trobem, Fina? Doncs mira, trobem que la Nela Simari, que sóc jo, és el meu personatge, és italo-catalana i és una catedràtica en literatura comparada. I se l'ha convidat precisament en aquest congrés on ella ve a parlar, per inaugurar el congrés, i ella ve a parlar de la comparació entre Solitud, de Víctor Català, i Stromboli, de Roberto Rossellini, on a partir d'un estudi ella demostrarà que Rossellini es va inspirar en l'obra de Solitud, de Víctor Català, per dur a terme aquesta pel·lícula. Què passa si els espectadors que venen no han llegit l'obra o no han vist la pel·lícula? No passa res, perquè primer ella ho explica tan bé i està tan ben estructurat la comparació de les dues obres, que el que sí que passa, quan hem de veure aquesta obra, que surts corrents a comprar el llibre de Solitud. No t'ha passat? Molta gent m'ha dit, me'n vaig corrents a llegir Solitud i a veure la pel·lícula Stromboli. T'agafa molt interès. No, es pot seguir perfectament l'argument, oi que sí? Sí, sí. I això que deia ella, no? Gent que diu, el tornaré a llegir, el rellegiré. Però jo explico moltes coses i llavors dono moltes dades i llavors és molt fàcil seguir. Fina, tu estàs sola damunt de l'escenari en aquesta hora que dura l'obra. Com és aquesta estona? Suposo que cada lloc és diferent amb el públic? Sí, cada lloc és diferent perquè sempre tot depèn de la comunió que hi ha entre l'actor i el públic, no? Però sempre realment el públic queda atrapat en aquesta obra perquè hi ha molt d'interès, hi ha molt d'intríngulis de veure què passarà. I a més, no és només que sigui només un estudi científic, sinó que passen coses. Aquí estem retratant el viatge de la Karin, de Stromboli, i de la Mila, de Solitud, i alhora la Nela, que soc jo, doncs també fa un viatge paral·lel amb elles dues. La Nela és una dona molt alegre, molt simpàtica, molt positiva i tira sempre endavant.
Però té un passat, té alguna cosa li va passar quan era jove que això l'ha marcat per sempre. I aquí, en aquest viatge, precisament, ella s'acabarà alliberant d'aquesta part fosca que no pot encara pair. Tina, t'estem escoltant i ens venen ganes de veure l'obra. Suposo que es viu amb molta intensitat a viure el personatge, l'únic personatge que hi ha en escena. Sí, és clar, com que és l'únic, el visc jo i el visc amb el públic. La gràcia és que, clar, trenques la quarta paret absolutament, això és en format conferència i, per tant, estic parlant directament amb el públic. El públic, com que està semi a les fosques, el veig, però no el veig. O sigui, el veig, però no el miro, per dir-ho d'una manera, no? Però, en canvi, noto moltíssim l'energia, com ells també noten molt l'energia. I aquesta sala és ideal perquè és petita, molt acollidora, bé, té un aforament de 100 i pico persones, o sigui que ho he fet en llocs més petits encara. Però això et dona una intimitat que enriqueix molt l'espectacle. Imma, i estem parlant d'un projecte 100% femení. 100%. Tot l'equip, excepte el nostre estimat Òscar, que és el que ens porta les llums i és el que ha fet el disseny de les fotografies, del PowerPoint, també el disseny de totes les llums aquí de l'espectacle, i ens ha ajudat amb mil coses més. Vull dir que és un equip femení. L'Òscar té una part femenina, també, eh? Això també s'ha de dir. Sí, som quatre personetes que formem part de Nurosfera, que és la productora que ens porta, que és la Núria Casado, l'Òscar Sánchez, la Fina Rius i jo. I ens hem entès i ha sigut perfecte. I serà perfecte també aquest vespre a les 8 aquí al Teatre de l'Aurora. Gràcies per atendre'ns en directe. Deixem que us aneu a preparar i molta sort en aquesta funció d'avui a les 8 del vespre aquí al Teatre de l'Aurora d'Igualada, Solitud Stromboli, amb la Fina Rius damunt de l'escenari. Doncs, Laia, els hi desitgem des d'aquí, des del torn de tarda, molta merda. Gràcies, Laia. De fet, seguirem parlant de teatre després. Abans, però, us volem explicar que un grup de veïns de Sant Julià de Vila, de Sant Joan de Vilatorrada, al Bages, han decidit recrear un bosc urbà al centre del poble i, per fer-ho, han organitzat unes jornades per anar a recollir llavors autòctones i així fer un bosc amb espècies pròpies de la zona. I qui ha anat a conèixer aquesta iniciativa és en Quim Roura. Som al Torrent Fondo, un dels espais naturals on els veïns de Sant Joan de Vilatorrada poden venir a gaudir de la natura. Ara, però, uns veïns d'aquest mateix poble volen recrear un bosc urbà al bell mig del municipi. Ho volen fer per millorar el benestar de les persones que viuen a Sant Joan de Vilatorrada. Les promotores d'aquesta iniciativa són les voluntàries mediambientals. Nosaltres som un col·lectiu ecologista de Sant Joan i portem 2 anys que estem en actiu i fent diverses activitats de conscienciació sobre el medi ambient per la ciutadania i diversitat d'activitats com presentacions de llibres, recollida de residus, bueno, una mica de diversitat, no?, per arribar a la ciutadania a que es conscienciï de que realment hem de cuidar el planeta. Per què és interessant apel·lar a la ciutadania, als veïns del poble, que es conscienciïn sobre el medi ambient i sobre la natura? Bueno, depenem de la natura. És part de nosaltres. Si no cuidem els nostres rius, si no cuidem els nostres arbres, no tindrem oxigen net o aigua neta com per poder viure, no? Poder beure i poder-nos dutxar i no tenir malalties, no? Perquè realment, inclús la biodiversitat que tenim, que s'està perdent, els animals i tot això, depenem d'ells. I perquè no es perdi aquesta biodiversitat aquí a Sant Joan, teniu un projecte que és Plantem un bosquet. Alan, escolta'm, això de Plantem un bosquet, com s'ha tingut aquesta idea? Bueno, se m'acut perquè jo, prèviament a Sant Fruitós, amb l'associació Herba Baixes, ja hem fet un projecte en una zona privada de plantar un petit bosc. Es va fer una actuació al 2008 en què es van plantar pinspiners, alzines i roures, i nosaltres hem diversificat la zona, hem plantat auró negre, hem plantat més roures, hem plantat cerveres, hem plantat llorers, etc., altres espècies. I ara organitzeu un seguit de trobades amb gent de Sant Joan de Vilatorrada per anar a buscar llavors autòctones del poble i poder-les replantar després en aquest futur bosc urbà. Sí, així és.
agafem llavors d'una zona propera perquè per conservar la genètica local, però a la vegada de diferents arbres per afavorir que hi hagi una diversitat genètica. Com consisteix? Aneu a buscar les llavors i llavors què en feu d'aquestes llavors? Bé, aquestes llavors fem un viver casolà en què les plantem en safates forestals o bé en tetrabric segons l'espècie durant un any i perquè estiguin a punt per plantar-se d'aquí just un any. Volem que la ciutadania doncs, participi en la creació d'un bosquet i també volem que aquest bosquet en un futur sigui una zona de benestar per a les persones, una zona on poder gaudir, una zona on poder descansar, una zona que sigui també un refugi climàtic. Quan calculeu que es pugui tenir a punt? Plantarem la tardor l'any que ve, quan ja tinguem els petits plançons ja fets, no? I plantarem... El projecte està pensat per plantar més de 100 arbres, però amb la cosa de que no, doncs al llarg d'aquest any doncs potser ens creixen menys. Bueno, tot està pensat així i llavors, clar, implementat al bosc pot tardar molts anys, no? 25 anys potser, que veiem així uns arbres que ens facin més ombra i que puguem tenir un bosc com a tal, no? I ens movem ara cap al Teatre de Centelles i és que avui a les 9 s'inaugura la Mostra de Teatre del 2023. Una proposta que permetrà veure dues estrenes. I qui tenim allà situat és en Guillem Rico. Avui ens hem intercanviat els papers. De fet, mira, el tenim aquí movent amb aquesta cassola. Guillem, em sembla que d'aquí una estona et veurem en aquest Bona escenari. Bona tarda. Sí, podria ser que sí. Bona tarda. Mira, m'has enxampat aquí acabant de preparar l'olla perquè l'anava a posar al foc perquè està a punt d'encendre's els fogons d'una de les dues estrenes que hi ha aquest divendres aquí a Centelles amb motiu de la Mostra de Teatre. Una és la cuina, que es fa en aquest mateix escenari. Com podeu veure, ja hi ha una cuina muntada aquí. I l'altra és Besos. Parlarem amb els dos directors. Començarem primer amb el xef de la cuina. Bona tarda, Jordi. Hola, bona tarda. Què té a veure? Explica'ns, es tracta d'una obra escrita als anys 50, si no m'equivoco, però que podria ser d'actualitat. Explica'ns una mica de què va. Sí, és evident, sí, és una obra de l'Arnold Wesker, escrita al 59. El Wesker forma part d'una sèrie de gent que escrivia en aquella època, Harold Pinter, Osborne, etc etc. Llavors, és una obra ambientada en una cuina del 59, però que podria ser tranquil·lament en una cuina d'avui en dia. Explica, és una obra, a més una cuina molt gran, en què hi participen molts actors i actrius. Com funciona això? Perquè quina dificultat té? Sí, bueno, és una obra que hi surten 23 persones i, per tant, que hi surtin 23 persones és una cosa complicada en aquest sentit, però alhora també és molt, molt, molt interessant i molt divertit a l'hora de dirigir-ho i de portar-ho a l'escenari. Llavors, ho hem hagut d'anar combinant a nivell d'assajos, perquè és difícil trobar-nos tots 23 per poder-ho treballar, però jo crec que al final el resultat és molt satisfactori per tots plegats. Això deia, és un tema que podria passar ara mateix, un tema d'actualitat, no? Que parla de les situacions laborals, de racisme... Sí, parla d'això, parla de les relacions laborals i d'una mica d'aquest món que vivim laboral alienant a vegades, on treballem només per diners i moltes vegades perdem una part de la vida en totes aquestes hores de feina. I al mateix moment, també al mateix temps, dins d'una cuina i dins d'una cuina que podria ser una oficina, podria ser un despatx, també hi passa la vida, no? De fet, Wesker deia que diu, per Shakespeare el món és un escenari, per mi podria ser una cuina, i que crec que el que és interessant és això, que el que veureu és un retrat de vida del que podria ser una oficina, el que podria ser qualsevol, però i que és superactual. Doncs Jordi, moltes gràcies. Aquesta és una de les dues estrenes d'avui aquí a Centelles, que es podrà veure durant tot el cap de setmana, i quan acabi la cuina aquí al Teatre Casal Francesc Macià, a la Violeta, just al costat, Xevi Font, bona tarda, s'estrena Besos. De què va aquesta obra? Bueno, Besos són... Teòricament el llibre sencer són 15 gags, 15 escenes desconnectades entre elles, diguéssim, però tenen un nexe comú, que és que parlen de relacions de parella, totes des de l'humor, totes, diguéssim, l'excusa que les uneix solen ser cançons dels anys 70, de Diango, de Camilo Sesto, de Perales, i que parlen d'amor i desamor. I tenen un punt de surrealisme a les escenes, molt divertit, però alhora sempre dic, un cop l'has acabat de veure, bueno,
fan pensar també una miqueta de dir, bueno, parlem-ne del que acabem de veure, i és xulo, està molt bé, molt divertida. Les cançons tenen part de protagonisme, però no és un musical, no? No, mai, mai de la vida. Si no, jo no seria aquí. No, no, al contrari, jo crec que són l'excusa és que hi hagi la cançó per iniciar una escena o inclús entremig. Hi ha alguns guinyos allò de tirem... Podíem fer-los cantar, però el que fem és tirar la cançó sota i canten ells a sobre, i bueno, és allò un divertiment. En cap moment hi ha hagut la pretensió de fer un musical, ni molt menys. Doncs moltes gràcies, Xevi, molta merda per l'estrena d'avui i per la resta de funcions del cap de setmana. I el que farem ara, veiem aquí que hi ha el director parlant amb alguns dels actors i actrius de l'espectacle que s'estrena d'aquí una estona. A veure, bona tarda, Àngel, Sílvia i en Gil també. Expliqueu-nos quin és el vostre personatge. Mira, el meu personatge és en Kevin, que és un cuiner irlandès que arriba nou justament avui aquí a la cuina i és el seu primer dia de treball. Encara no sap ben bé què es trobaran aquí. I Sílvia? Jo sóc una cambrera, sóc la Betty, i bueno, la meva feina és servir les taules del menjador. Amb unes condicions complicades, i molt breument, veiem moltes olles, però el que no veiem és menjar aquí a la cuina. Com ho feu, això? No, el menjar és imaginari. Tothom treballa el seu menjar, les cambreres porten el menjar a les taules del menjador, però menjar real no n'hi ha. Bé, doncs moltes gràcies, ja heu vist, menjar real no n'hi ha, de fet ho veieu al principi quan remenava una olla buida d'aire i el que vaig a fer és a mirar aquí el fogó que no s'encremi. Va, que vagi bé. Doncs Sergi, escolta, Guillem, si també desitgem a tu molta merda, que vagi molt bé, i crec que el teu personatge també el tenim una mica identificat, tal com vas vestit, però bueno, això que la gent ho vingui a veure. Sí, en tot cas, així quedem el programa, nosaltres tornem dilluns, que vagi molt bé, molt bon cap de setmana, i tornem dilluns a partir de les 7 de la tarda amb més continguts sobre l'actualitat de la Catalunya central. Bon cap de setmana.